Falla ara del Puig de Castell de Pop! You're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye?
manos arriba. Bravo, bravo! No se n'aneu! No se n'aneu, per favor, vingueu així, perquè... perquè a Pepa li ha vist la campanilla quan t'ha badallat. T'ha vist hasta la campanilla, guapa. Falla ara del puente. Anem a veure, tots els presidents tenim fallos. ¿Vale? És així, només s'equivoca el que ho fa. I jo me vaig equivocar en Jorge. Perquè no se sabia ni la cançó, el canalla. És que no se sabia ni la cançó. En el directiu fa igual, no parla, bon xic. Però bueno, Mali, Amàlia, Vanessa, Amaga, on està? Està Amaga. Falla ara del puent de Castell de Pop. Enhorabona! Enhorabona i moltíssimes gràcies, de veres. Estem acabant.